Mataró clava, Xons clava, Marítim clava. Marítim un pèl de proa. Marítim proa, un pelet. Stop, aguantant tots tres. I s'acaba de donar la sortida d'aquesta segona eliminatòria de les que hauria absolut Masculí. En aquests moments anem 7 minuts per endavant. Quan hi ha la meitat d'aquest primer llarg, 37 vegades per minut, les dues primeres tripulacions, que són les tripulacions del Marítim i el Xons. Sí, sí. No és la groga, merda. Aixeca la groga. Si com a doncs veiem que són Xons i Matarols que estan en aquesta primera boia sortint bastant iguals tots dos. Els Xons d'Empúria Brava que han sortit de la boia 44 parades per minut, els que han recuperat una mica la posició respecte a més de Mataró, el Marítim en tercera posició, el segon llarg segur que són els remers d'Empúria Brava que estan un baix per davant del remers de Mataró. Estem ja a la meitat d'aquest segon llarg. Saluda. Xoca-li. Home, Bambó. Un besito, va, un besito en el bol. Vale, un minuto, claro. Que 3, gairebé 34 parades per minut pels remers dels Xons d'Empúria Brava. Sembla que han agafat una lleugera avantatge respecte als remers de Mataró. El Marítim un pèl endarrerit. A punt d'atacar ja la segona boia, la segona ciaboga als remers d'Empúria Brava. Els Xons d'Empúria Brava ho fan en aquest moment, amb un pot i mig avantatge respecte als remers de Mataró que ataquen la boia en aquest moment. A veure, doncs, com surten aquestes dues tripulacions. Molt bé! Aquí de 44 parades per minut del remers d'Empúria Brava, davant de Mataró. 37, quasi 38, s'han recuperat una mica el desavantatge que duien respecte d'Empúria Brava i en aquests moments fan la negociació al remers del Marítim de Barcelona. Cuida. Bueno, pues la grapa, venga, vamos a empezar la mano. ¿No? Espérate. ¿Es una mano? ¿Otra vez? Ya está. Rita. Ya está. Es masiva. Tercera ciaboga pel remers Xons d'Empúria Brava com del Puigtran Mataró.
Brava, per minut, respecte als competidors. Cuidado, cuidado, no le donis aquí, està gravant. No en tanto, Passa per baix, passa per allà. No, gairebé 40 parades per minut. Ui, doncs, què passa, Uri, tio? Cúria Brava. Cada parada eixamplada es veu Sí, 3 marques de diferència. Bueno, però últims metres ja doncs per ells, últimes 4 o 5 parades. Per posar-se en aquesta segona eliminatòria, categoria absolut masculí, en aquest moment el Xons de Cúria Brava. molt bé.